Som estudiants, formem part del 99%. Diem no a l'augment de taxes del 66%. Diem no a la privatització i elitització del sistema educatiu. Volem una universitat accessible a tothom que no estigmatitzi les classes populars. Diem no a les retallades en educació. Diem no a l'acomiadament i a la precarització laboral del personal docent. I al personal d'administració i servei. No a la massificació de les aules. L'avaluació contínua no s'està aplicant i, per tant, el Pla Bolonya està fracassant. Volem un sistema de beques redistributiu, no meritocràtic. Volem compatibilitat entre els estudis i les jornades laborals. Volem una universitat pública i de qualitat, que no respongui als interessos de mercat. Des d'aquí volem fer una crida a tota la comunitat educativa perquè s'assumi a la nostra lluita. Alumnes, professors, personal d'administració i serveis. El futur de tots està en joc.